I l'Ajuntament de Palma i el GUP han celebrat durant el matí una jornada d'observació ornitològica a la zona d'Escarnatxa. L'objectiu ha estat donar a conèixer la natura d'aquest espai de ciutat que compta amb una elevada biodiversitat. Els participants han fet un recorregut per tota la zona i prismàtics en mà han pogut observar la varietat d'ocells que viuen en aquesta zona. L'Ajuntament vol promoure aquest espai com una zona d'avistament d'aus i durant les pròximes setmanes durà a terme diverses actuacions. Començam amb aquesta activitat avui, ja estem fent més cartells, en aquest cas de Savifauna, aquí posarem un cartell i aquest punt serà un punt d'avistament d'aus. Volem fer una neteja. Las especies más comunes en la costa, creo que la mayoría de los ciudadanos lo que ven son los cormavines, las corpetasas, las gavinas, la gavina corsa y la gavina vulgar.